Què tal? Bona vesprada. Benvinguts un dia més als informatius ESAM. En la jornada d'avui anem a tractar notícies sobre política, societat, cultura, festivitats i esports. Avui és dijous, és 25 de juliol i arrenquem en les segons notícies. El president de la Generalitat, Ximo Puig, ha visitat aquest dimecres el Palau de la Zarzuela per a reunir-se amb el rei Felip VI i parlar de la bona situació que travessa la Comunitat Valenciana, així com de la necessitat d'una millora en el finançament autonòmic. Creo que tenemos grandes retos por delante. Uno fundamental es nuestro encaje, que pasa por una financiación autonómica que garantiza la igualdad entre los españoles. Ecològica i elèctrica, així és la nova moto que la policia aprovarà aquests dies a Alacant. Si es complissin els requisits necessaris, es procedirà a canviar tots els vehicles del cos, com ja s'ha fet en altres ciutats com Madrid o Barcelona. Bueno, pues también de alguna manera tener una economía importante en ese sentido, puesto que son, si bien la compra parece ser que es un poco, la inversión es un poco mayor, pero la rentabilidad final es muchísimo mejor. L'Ajuntament d'Ontinyent ha adjudicat les obres del futur Museu del Textil de la Comunitat Valenciana a l'antiga fàbrica de Revert, amb un pressupost de 796.000 euros per a la implantació de l'equipament museístic. L'actuació s'executarà en 9 mesos i recuperarà part de l'històric complex de la fàbrica paduana. Comencem aquest informatiu contant-vos que el president de la Generalitat, Ximo Puig, ha visitat el Palau de la Zarzuela per a reunir-se amb el rei Felip VI i parlar sobre la bona situació que travessa la Comunitat Valenciana i la necessitat d'una millora en el finançament autonòmic. El president de la Generalitat, Ximo Puig, ha visitat aquest dimecres el Palacio de la Zarzuela, on s'ha reunit amb el rei Felip VI per a traslladar-li la seva lleialtat a la corona i el bon moment que està vivint la Comunitat Valenciana. Mi propósito fundamental era explicarle el momento que está viviendo la Comunidad Valenciana, que en términos económicos y sociales desde hace 4 años hemos mejorado, pero que tenemos grandes retos por delante. Uno fundamental es nuestro encaje, que pasa por una financiación autonòmica que garantitza la igualtat entre els espanyols. Durant la trobada, el cap del Consell ha agraït a Felip VI la seva voluntat permanent de cooperació, col·laboració i de presència a la Comunitat Valenciana, així com la seva implicació en els projectes que s'impulsen des d'ella. I realmente le he agradecido a su majestad el rey la voluntad permanente de cooperación, de colaboración y de presencia en la Comunitat Valenciana, los grandes proyectos de la Comunitat Valenciana. Respecte al moment polític que viu Espanya, ha assenyalat que no ha vist el rei preocupat per la falta d'acord que desbloqueï la formació de govern a tan sols 24 hores de la segona votació de l'investidura en el Congrés. Ecològica i elèctrica, així és la nova moto que provarà durant aquests dies la policia d'Alacant. Si es complissin els requisits necessaris, l'idea és canviar tots els vehicles del cos, com ja s'ha fet en altres ciutats com Barcelona o Madrid. Patrullar la ciudad de una manera sostenible con el medio ambiente parece que va a ser posible en Alicante. Y es que el cuerpo de policía va a probar durante los próximos 15 días una nueva moto eléctrica que no contamina. Todos estamos trabajando, todos los ayuntamientos, en relación al cambio climático, a la prevención sobre todo del CO2 en la atmósfera, que nos ayude a que haya menos emisión de gases. Este nuevo vehículo ecológico no solo respeta al planeta, sino que además, como funciona con batería recargable, el ahorro de gasolina que se obtiene es realmente elevado. Pues lo que es el petróleo, lo que cuesta la gasolina, los precios que están, bueno, pues también de alguna manera tener una economía importante en ese sentido, puesto que son, si bien la compra parece ser que es un la inversión es un poco mayor, pero la rentabilidad final es muchísimo mejor. Sus características parecen que cumplen con todos los requisitos que la policía necesita, desde una autonomía de casi 24 horas hasta una velocidad más que apropiada para cualquier tipo de situación en la que se encuentren. Sin embargo, van a testearla estos días y decidir finalmente si cambian de automóviles. Sé que esta moto la tienen ya en Barcelona y en Madrid, y bueno, me ha comentado que es de lo mejorcito que hay en el
Sería aceptable si la autonomía aguanta nuestras necesidades en cuanto al servicio y bueno, ahí estamos. Si la prueba es satisfactoria, pues bueno, en la próxima compra de vehículos pues tenemos que preparar un pliego. Aunque es completamente silenciosa, parece que esta nueva moto eléctrica va a hacer mucho ruido en la ciudad, en el sentido medioambiental y de rentabilidad económica. Continuem a Alacant perquè aquest diumenge a les 7 de la vesprada la ciutat té una cita important amb el ball al Teatre Principal. La capital de la província acollirà un dels espectacles més importants del món del ballet, l'Stars Gala. Julio está acabando y eso significa que tenemos una cita con el ballet, más concretamente con Stars Gala, la gala de ballet clásico más importante de toda España. En ella, 9 de los 10 bailarines más respetados del mundo y la gran estrella Polina Semionova nos harán volar en el próximo domingo en el Teatro Principal de Alicante. Se trata de una oportunidad única para vibrar con un programa completo y dinámico que nos invita a recorrer los distintos periodos de la danza clásica de la mano de sus principales coreografías, permitiendo al espectador realizar un apasionante viaje. Un espectáculo que solo se ofrece en grandes ciudades como Nueva York o París y que una vez más estará también en Alicante. Además de esas 9 figuras tan relevantes en el mundo del baile, se unen a ellas 100 niños y niñas de diferentes partes del mundo, las futuras promesas del panorama internacional y la razón principal por la que se celebra este evento. Hacemos audiciones en diferentes ciudades y seleccionamos normalmente unos 300, 310, depende del año, ¿vale? Este año son unos 305. Y nada, de esas grandes promesas se traen también unos maestros que son muy famosos, muy afamados, sobre todo de Rusia, del método Vaganova. Es un método muy contrastado ya históricamente, casi 300 años de historia. Y esos profesores forman a estos niños, ¿vale? De esos niños, los mejores, que son al final son un poquito los mejores del mundo, bailan en este espectáculo junto a varias de las grandes mejores bailarinas y bailarines del mundo. Y es que esta asociación sin ánimo de lucro no solo les da la oportunidad de sus vidas, ya que al salir de su formación salen transformados y entran directamente en las escuelas más respetadas del mundo del ballet, sino que además los beneficios que sacan de estas galas los utilizan para becarles, y sobre todo aquellos que no pueden permitírselo tanto. La mayoría están becados, la inmensa mayoría están becados. Se intenta siempre mucho repartir el dinero. Por ejemplo, si hay un niño huérfano, que nos ha pasado mucho, un niño que no tiene familia o tal, pues se le paga el 100%. Si hay un niño que tiene padre y madre y la renta no llega a lo mejor a 10.000 euros anuales, pues se le da un 30%, un 40% de beca. Unas niñas que vinieron de Brasil fueron seleccionadas en la audición o hicieron una fiesta, pero luego nos mandó un email hasta el alcalde de su ciudad. Y dice, mira, muchas gracias por seleccionar a las niñas, pero es que viven en las favelas, no tienen posibilidad. Y dice, aunque les paguéis el curso al 100%, tienen que pagarse el billete de avión, el visado, tal, no tienen dinero, ni para las zapatillas. Y dice, aquí lo que hace la comunidad cristiana es que le paga la ropa y tal, y dice, pero no para ese. Bueno, hicieron una campaña en medios, hicieron rifas, las madres hacían comida y vendían los domingos y consiguieron el dinero para venir. Bueno, eso fue algo maravilloso para esas niñas, ¿no? Así que el próximo domingo 28 de julio a las 7 de la tarde, que te quiten lo bailao. Amb les temperatures tan elevades que estem patint durant aquests dies a la majoria de la comunitat, l'únic que avellís és aplegar a casa i encendre l'aire condicionat, un fet que multiplica per 5 la nostra factura de la llum. Amb temperatures tan elevades en la capital de la Plana, l'únic que avellís és aplegar a casa i encendre l'aire condicionat per a combatre la calor. Tanmateix, la por d'haver de pagar una factura de llum desorbitada allunya aquesta opció a gran part dels castellonencs, ja que amb l'onada de calor la factura es multiplica per 5, segons la companyia energètica d'autoconsum PV Solar. No, yo no lo noto porque yo tengo el aire acondicionado y lo pongo media hora y con eso tengo bastante. Pues yo no sé qué pasa, que parece que sempre em pague lo mateix, tant si en gaste com si no en gaste. Pues sí, prou, que puja, prou. Lo menos, a mí me ha pujado lo menos 5 o 6 euros o 8 mes, pero ahí está. Bueno, depende de dónde estés. Si estás en Benicàssim, la de Castellón disminuye. La de Benicàssim, pues, el consumo normal. La instal·lació de plaques solars és una bona opció per a estalviar en èpoques de calor.
però el preu a pagar per la instal·lació no és accessible per a totes les butxaques i tampoc és possible apostar per l'autoconsum si es viu en un pis. Tindre encès l'aire condicionat durant una mitja de 8 hores al dia pot suposar un cost de 90 euros extra al mes. Per això és recomanable elegir un dispositiu d'aire condicionat amb la major eficàcia energètica possible. Televisió i algunes coses, quan estan els puntets luminosos, estos de el puntet roig, això se té que apagar. El microondes que té el rellotge, això consumeix llum. I pareix que no, però consumeix molta llum. Igual que escollir bé el lloc de la casa en el que es va col·locar, ja que com més calorosa siga la zona en què es col·loque, menys haurà de treballar l'aparell electrònic. A Ontinyent es contem que l'Ajuntament ha adjudicat les obres del futur Museu Tèxtil de la Comunitat Valenciana a l'antiga fàbrica de Revert. L'Ajuntament d'Ontinyent ha adjudicat les obres del futur Museu del Tèxtil de la Comunitat Valenciana a l'antiga fàbrica de Revert amb un pressupost de 796.000 euros per a l'implantació de l'equipament museístic. L'actuació s'executarà en 9 mesos i recuperarà part de l'històric complex de la fàbrica de Paduana. Des de la Fundació del Museu del Tèxtil, la Comunitat Valenciana i a través, en aquest cas, de l'Ajuntament d'Ontinyent hem aconseguit ja dur a terme el que és la licitació, la contractació de les obres d'execució del que va ser la primera fase del Museu del Tèxtil, que va permetre-nos, per tant, rehabilitar i ficar a disposició d'aquest museu tan llargament esperat la primera nau, la més propera a la plaça de la Concepció, amb un pressupost de licitació de 900.000 euros, que definitivament amb la contractació han quedat en uns 800.000 aproximadament, i amb un termini d'execució d'aproximadament 9 mesos. L'actuació permetrà recuperar part de l'històric complex en un edifici amb una superfície de 550 metres quadrats, a més d'urbanitzar una parcel·la adjacent de 1.300 metres en una actuació que s'executa una vegada realitzats els enderrocs de les naus que havien quedat fora d'ordenació dins del projecte i també després de la necessària publicació en el butlletí de la província el mes de juny passat d'una modificació del pla de reforma interior de millora del sector clariano. Els tràmits previstos també inclouen el mes de febrer passat l'aprovació del conveni del patronat de la Fundació Museu del Tèxtil de la Comunitat Valenciana amb la Generalitat per a articular la subvenció autonòmica per a l'actuació. L'alcalde destaca la importància d'un museu que suposa una nova mostra de l'aposta per la recuperació del patrimoni històric de la ciutat, amb una actuació que a més encaixa perfectament dins del projecte Riu Viu. El museu serà també un espai creatiu de futur i impuls al sector i no solament un lloc d'exposició divulgativa. Cal recordar que la Generalitat té consignats 700.000 euros en els seus pressupostos d'enguany per a obres en el Museu Tèxtil i que l'Ajuntament, quan va acceptar la delegació de la Fundació Museu del Tèxtil de la Comunitat Valenciana per a dur a terme la contractació d'aquestes obres, es va comprometre a articular una subvenció municipal de 200.000 euros amb el que el muntant total permetrà cobrir el cost de les direccions tècniques de l'obra. Finalitzats els tràmits de l'adjudicació, el termini d'execució de les obres serà de 9 mesos. L'edifici veurà renovada principalment la seva coberta, però mantindrà les seues característiques en general. Al costat d'aquesta primera nau, urbanitzarà una plaça amb arbratge i mobiliari urbà. Parlem d'esports i ho fem a València perquè l'Alqueria del bàsquet torna a convertir-se en l'epicentre del bàsquet europeu, perquè durant 5 dies el pavelló acollirà el millor curs d'entrenadors d'Europa. L'Alqueria del bàsquet vuelve a ser el epicentro del baloncesto europeo. Durante 5 días, el pabellón del Valencia Basket acogerá el mejor curso de entrenadores de baloncesto profesional que se celebra en Europa. Una jornada única que revolucionará la formación de esta modalidad deportiva. Este para mí es uno de los eventos muy importante, precisamente por la calidad del mismo y el nivel de a quién va dedicado y qué es lo que se va a llevar a cabo aquí, ¿no? Nada más ni nada menos que
el nivel más alto de lo que sería la formación en el deporte del baloncesto, como se llama, es el tema de los entrenadores. La fama del Pro Coach Basketball le precede, y es que este curso internacional goza del premio Empren Sport 2019, otorgado desde la Fundación Trinidad Alfonso. Se trata de una herramienta vital para la élite del baloncesto, con unos valores muy ligados a la filosofía de trabajo del Valencia Basket: élite, exclusividad y profesionalidad. Como sabéis, cultura del esfuerzo es el lema principal del club al que represento en este acto. Pues bien, es evidente que el esfuerzo y pasión que habéis puesto en este curso, dedicando parte de vuestras vacaciones a ser mejores, encaja perfectamente con esta filosofía que impregna nuestra actividad deportiva. Hemos desarrollado un programa, yo creo que muy, muy, muy ambicioso, pero depende de vosotros de conseguir aquello a lo que queremos llegar. La primera edición del curso arrancó su gestación el pasado mes de septiembre. Durante estos meses de trabajo, sus organizadores han logrado reunir a una plantilla de profesores única, que incluye a miembros de la NBA como Igor Kokoskov. El esloveno ha sido el primer entrenador jefe europeo en la historia de la mejor liga del mundo. Él será el responsable de hablar de los conceptos tácticos de la NBA, que pueden ser más útiles para FIBA y la creación de una fábrica de estrellas. Pero el entrenador de los Sacramento Kings no estará solo. Junto a él se encontrarán otros nombres de prestigio, como Porti Fisac, técnico del Zaragoza, o Jaume Ponsornau, del mismo Valencia Basket. Todos ellos generarán un entorno espectacular de aprendizaje para potenciar el networking y facilitar la búsqueda de oportunidades laborales desde la ciudad de Valencia. Las comodidades que tiene la propia ciudad para acoger también a este nivel de profesores, las comodidades que tiene también la ciudad para los transportes de toda la gente de distintos sitios del mundo que se quieren desplazar. El aeropuerto es para nosotros básico, la estación del AVE igualmente. Todo eso facilita la organización de un evento de altísimo nivel. Si a eso le sumas las posibilidades, la flexibilidad que tiene la instalación en cuanto a instalaciones, a canchas, a salas, todo, digamos, es perfecto para poder desarrollar esta actividad. La elección de Valencia para la celebración de estas sesiones demuestra una vez más el éxito de la alquería del básquet para albergar grandes eventos deportivos. Sus instalaciones de vanguardia y su filosofía de trabajo ya la han posicionado como uno de los mejores centros del continente. Por eso, no sería de extrañar que este centro vuelva a ser la sede de una posible segunda edición del Pro Coach Basketball. Els contem que el 21 de setembre tindrà lloc a Oropesa la primera cursa de 21 i 10 quilòmetres. El recorregut començarà dins de Marinador. El dissabte 21 de setembre es celebra a Oropesa la primera cursa de 21 i 10 quilòmetres. Aquesta marató es caracteritza per fer-se en un circuit 100% urbà i sobre asfalt. El recorregut començarà dins de Marinador, concretament des del balneari, i acabarà en la mateixa localització. És una carrera que hemos organizado con la colaboración de Marinador en el circuito de Marinador y alrededores, y constituirá en dos carreras, una 10K y una media maratón. Saldrá la 10K a las 19 y la media maratón un poco más tarde, el día 21 de setembre. També esperem que corredors locals s'animin a córrer, i jo des de la meva humilde participació intentaré també veure si la puc participar i córrer-la també, que m'agrada, si puc participar a alguns events, pues, fer-la també. Aquesta cursa accessible per a diversos públics vol fomentar l'exercici a l'aire lliure en la localitat i donar visibilitat mitjançant l'esport a les rutes de la població. Continuem parlant de festes i ho fem al municipi de Sant Jordi, que ja rep les festes majors en honor a Sant Jaume. Així les ha presentades en una roda de premsa. Ja han començat les festes majors de Sant Jordi en honor a Sant Jaume. L'alcalde de Sant Jordi, Ivan Sánchez, acompanyat de les regidores Begoña Ferreres i Marisa Ramírez, han presentat aquesta setmana la programació de les festes majors, que s'allargaran fins al pròxim 5 d'agost. L'alcalde del municipi, Ivan Sánchez, ha indicat que s'ha dissenyat una variada programació que inclou activitats per a tots els gustos i edats. Un programa molt complet d'activitats conjuntament en totes les
associacions i entitats privades que són els que donen forma a aquest programa, agrair el treball, no, que fa esta nova regidora en els dos casos, perquè han tingut molt poc de temps per a conformar, no, este paquet, conjuntament amb els anteriors regidors que ja havien, pues, fet la base d'aquests programes. Com sempre, jo crec que, bueno, dir que este programa festiu que comencem avui, al igual que la mostra, és gràcies, pues, a tota aquesta gent que col·labora desinteressament, als treballadors de l'Ajuntament i a totes aquestes associacions, com deia, i entitats privades, pues, que conjuntament amb els responsables de l'equip de govern, pues, fan un programa molt complet, com veureu. Jo crec que Sant Jordi, no, se mereix aquest programa, com diem sempre, no només per als veïns i veïnes que passen esta temporada d'estiu aquí entre nosaltres, els que ja vivim tot l'any, més tots els que venen, però també per tota aquesta multitud de visitants i turistes que venen a gaudir uns dies entre juliol i agost de nosaltres, pues, que tinguen aquest repertori d'activitats, a més de, pues, tot el que pot oferir Sant Jordi i el territori. Entre els plats forts de la programació, Sánchez ha destacat la recuperació de l'entrada de bous tal com es realitzava antigament. Un encierro que el que intenta és recuperar la tradició de portar els bous des del Parc Natural Municipal El Bobolar hasta Sant Jordi, acompanyat de cavalls. Per tant, ha muntat un programa on a les 9:30, en el mateix Parc Natural Municipal, en la zona recreativa, se muntarà una esmorzar popular per a tota la gent que vulgui vindre i visitar-nos, a més de tots els cavallistes i els ganaders, i d'allí sortirem, com diem, pues, acompanyats dels més de 30 cavalls que hi ha en aquests bous, portant-los fins a l'entrada del poble i fent el corregut tradicional que se feia antes, per allà després fer l'entrada típica de vaques. Jo crec que és una novetat important, que jo crec que pot tindre molta tirada i portar gent, pues, en aquests encierros que se feien a les 12, que quedaven una mica buits de gent i de participació. A la comarca dels Ports, la localitat d'Herbers continua amb els preparatius del Festival de l'Aplec, que espera l'arribada de milers de visitants durant aquest cap de setmana. A hores d'ara, tant la comissió com un gran nombre de veïns de la comarca estan treballant per ultimar tots els treballs. A més, des del dimecres de la setmana passada es compta amb un equip de voluntaris que formen part del camp de treball, organitzat per l'associació Josep Climent de Castelló. Este camp de treball organitza l'associació Josep Climent, que és una associació de Castelló que des de l'any 93 crec que s'està fent acampaments en xiquets menuts de primària i també de secundària per les muntanyes, i des de l'any 2000, des de l'última plec de Villores, van començar aquesta iniciativa també per als joves de batxillerat. Allà va ser el primer any de camp de treball, l'any següent vam estar a la Mata, on vam fer també camp de treball, vam descansar un any, i este és el tercer any, la tercera experiència de camp de treball que tenim. Són moltes les feines que s'han de realitzar a un aplec, perquè el treball dels voluntaris és imprescindible perquè tot funcione correctament. Les tasques amb major pes es concentren en les àrees d'infraestructures i logística, però també s'encarreguen del menjador i barres. Normalment estem un poc al servei de l'organització de l'aplec i el que ells ens demanen. Acostumem a un poc a senyalitzar la zona del pàrquing, la zona del càmping també. Fem pancartes, montem escenaris, un poc el que ells ens demanen. Sobretot pancartes, en realitat. Aquest dimecres els voluntaris finalitzaven les seves tasques amb una gran paella per a tots ells. Ara sols queda esperar a divendres i gaudir de l'Aplec d'Herbers 2019. Tanquem aquest informatiu a Vilafranca, on es contem que Pedro Lluís Vellés ha presentat a la Casa Social de Vilafranca el seu llibre La maldició del peregrino de Portell, un llibre que tracta sobre l'origen dels pelegrins a la localitat. Després de l'èxit de Los Oficiales de Carrasca, amb més de 1.000 exemplars venuts només al Maestrazgo, Pedro Lluís Vellés torna aquesta vegada amb La maldició del peregrino de Portell, que narra la història dels pelegrins. En aquest cas parlem d'una tradició molt arraigada en Portell, com són els peregrins de Portell. 13 homes de Portell van sortir en el segle XV en direcció a Roma, per entrevistar-se amb el papa, i volien pregar-li que s'acabara la peste negra i una sequia que feia 7 anys que durava. El papa els va dir que no feia falta que hagueren arribat allí, quan així al costat tenen la ermita de Sant Pere de Castellfort, construïda precisament en homenatge al primer papa que va anar a la terra. A partir d'entonces se fa esta peregrinació des de Portell a Castellfort.
Aquest llibre, a diferència del primer, no és una novel·la històrica. Tot i que compta amb dades i fets reals, així com certs testimonis verídics, els personatges i gran part de la història són imaginaris. Hi ha, evidentment, datos històrics que són reals, però com sobre els peregrins de Portell hi ha molt poc escrit, m'he permetit el luxe de manipular la història a la meva conveniència dins de les fetges que a mi me convenien, perquè, repeteix, esta no és una novel·la històrica, és una novel·la d'entreteniment, de diguem, episodis que han ocorregut a la comarca, sí que hi ha relatos que són de veritat, però altres pues, són fruit de la imaginació. Cap dels personatges que apareixen ahir, per exemple, pues, perteneixen al món real. Bellés presentarà també la novel·la La casa aliaga de la Iglesula del Cid, escenari amb què s'ha inspirat per escriure aquesta història. I aquestes han sigut les notícies de la jornada d'avui. Ens despedim per avui, però els espero demà a la mateixa hora per oferir més notícies de la Comunitat Valenciana. Que passen una bona nit.